consumidor només pensava en comprar en botigues físiques, però ara l'haver-hi internet entremig necessita viure dels dos, no? Vull dir, per això tendències com l'omnichannel o el crosschannel o el multichannel són tendències que uneixen a l'off i a l'on. Jo crec que el botiguer té una grandíssima oportunitat a dia d'avui, perquè totes les 6 tendències que parlem durant aquestes 4 hores amb la Generalitat de Catalunya, amb la CECAM, aquesta formació que fem als botiguers, parlem d'aquestes 6 tendències que els està donant molta informació de com han d'adaptar el seu comerç tradicional amb el món digital, no?